Ens hem de poder fer una pregunta. Si jo us pregunto què us imagineu que és jugar, segurament és probable que us vinguin a la ment imatges d'infants, de criatures o records de la vostra infància, de com jugàveu, de com us ho passàveu bé. Potser altres vegades aquest joc s'acaba convertint en algo més mercantilitzat o més dedicat a ser observat, com, jo que sé, competicions esportives, com poden ser doncs, els Jocs Olímpics. Sí? El que està clar és que hi ha un moment a la nostra vida que deixem de dir que allò que fem és jugar. Sí? Allò passa a ser doncs, un esport, o passa a ser una competició, o passa a ser qualsevol cosa que ens tregui de l'avorriment. Per tant, és importantíssim que ens fem aquesta pregunta avui. Què vol dir jugar? Què vol dir no jugar? I quanta estona ens dediquem al nostre dia a dia a seguir jugant? Sabem que les criatures necessiten el joc. Sí? És una habilitat humana que ens fa desenvolupar-nos a la vida, que ens dona una idea del món que ens envolta, que ens ajuda a construir-nos, que ens desenvolupa els nostres recursos. I tot això té a veure amb l'art de jugar. També sabem que ens ajuda a la maduració del nostre sistema nerviós. Ens ajuda a processar les informacions i a prendre decisions. És a dir, el joc és una força que ve programada, sí? Que és el resultat de milers i milers d'anys d'evolució i que ens porta al nostre present i que, a més, és instintiva. És a dir, nosaltres naixem predisposades i preparades per entrar en aquestes dinàmiques de joc. La pregunta és quan deixem de jugar i fins quan i fins on estimulem totes aquestes activitats i actituds que ens potencien la creativitat, que ens potencien la imaginació, la improvisació. Sí? Hem d'entendre que jugar ens connecta i ens ajuda a comprendre el món que ens envolta. I a més, hi ha una cosa molt bonica que a mi m'agrada molt, que és que el joc ens connecta amb l'alegria del viure. Sí? Des de la psicologia sabem que les persones que pateixen depressió hem d'anar a buscar una mica l'origen amb la dificultat de connectar amb aquesta alegria de viure, que a vegades ve en etapes molt primerenques. Sí? Llavors, des de la psicoteràpia també veiem, quan observem el joc, inclús amb criatures, o quan observem els adults jugar, quan mirem un partit de futbol, sabem una mica la història que hi ha darrere de cada una de les persones que toca aquella pilota. Sabem una mica la història que hi ha darrere de cada infant. Sí, el joc ens obre una porta a comprendre com la persona o l'infant que juga processa la seva realitat. S'ha intentat teoritzar molt del joc. Sí, el joc és una de les temàtiques on s'ha intentat investigar. I jo m'he quedat amb una definició i amb una estructura que ha fet un historiador nord-americà que es diu Scott Eberle, que ens dona 6 característiques que té el joc, sí? I que fan que l'activitat a la que estem vinculades es digui el jugar. Sí? Aquestes característiques són l'anticipació, el plaer, la sorpresa, la comprensió, la força i l'equilibri. I aquestes característiques s'han de donar com un fractal amb el temps, des de que naixem fins que morim. Són les habilitats que ens ajuden amb el nostre dia a dia a potenciar i a desenvolupar recursos per al nostre dia a dia. Anem a començar per l'anticipació. L'anticipació és aquella actitud interna que ens predisposa a entrar a l'acció que li direm joc. Sí? L'anticipació també ens fa que puguem entendre el futurible d'allò que es donarà amb aquella interacció que estem fent amb el joc. Ens dona estructura, ens dona planificació, sí? Tot això ens genera aquesta anticipació a les ganes de jugar. La sorpresa. La sorpresa és un valor intrínsec al joc. La sorpresa ens obre a la flexibilitat, a la creativitat, a poder entendre que a vegades, si sortim una mica del nostre camí, s'obren noves possibilitats, ens fa flexibles, sí? Ens ajuda a no ser rígides en la nostra personalitat. El plaer. El plaer, podríem dir que és el motor de repetició del joc. El plaer ens enxufa amb aquella necessitat interna de seguir anant amb allò que ens agrada, que és divertit. Sí? El plaer ens motiva a seguir repetint dinàmiques de joc que, paral·lelament, potenciaran totes aquestes habilitats que necessitem pel nostre dia a dia. L'aprenentatge, i no parlo només de l'aprenentatge cognitiu, parlo també de l'aprenentatge a nivell d'habilitats emocionals, fa que incrementi la nostra comprensió del món que ens envolta. No només del joc al que juguem, sinó del món que ens envolta. I quan incrementem aquesta comprensió, comencem a desenvolupar habilitats més empàtiques, habilitats que ens permeten generar insights o connexions amb l'entorn que ens rodeja, i això ens ajuda a comprendre dins d'aquestes dinàmiques de joc que hi ha un altre davant nostre, que hi ha d'haver reciprocitat, que hi ha d'haver mutualitat, que hi ha d'haver escolta, que hi ha d'haver respecte. Per tant, la comprensió, diríem que és una porta a poder establir diàlegs, també. Que important, no?, amb la societat en la que vivim.
treballar la força, de nou, no només la força física, que també sabem que les persones naixem amb els ossos fets, però els músculs per desenvolupar. Per tant, el joc reiterat, el gateig, el saltar, el grimpar, l'escalar amb les criatures, desenvolupa una força física. Amb nosaltres també. Sí? L'habilitat del joc, sobretot quan és físic, que sabem que va molt bé per la salut, també desenvolupa aquesta força física. Però no només la física. El joc també treballa una força interna. Ens fa ser, tenir seguretat davant la vida, ens fa generar un mestratge davant d'aquelles habilitats i aquelles rutines que treballem. La força aquí té molt a veure amb aquesta direcció, amb poder ser fermes sense ser rígides, amb poder tenir un criteri i una opinió, però sense ser inflexibles. Sí? És una mica aquesta força interna que ens permet avançar davant de la vida amb una seguretat de que sabem on ja fem. I per últim, l'equilibri. De nou, no només un equilibri és el que genera el joc a nivell de propiocepció, que també, sinó un equilibri intern, que està molt connectat amb la capacitat que tenim com a persones d'anar regulant el nostre sistema nerviós. Avui en dia se'n parla molt del sistema nerviós. I són les activitats del joc, precisament, aquelles que ens donen eines per poder gestionar i regular-nos amb el que ens va bé i amb el que no ens va bé. Aquesta regulació del sistema nerviós és el que ens permet posar límits saludables a la nostra vida. Tot això són característiques del joc. Com ja hem vist, aquest teòric ens va dient que com un fractal s'han d'anar donant al llarg de la nostra vida. Sí? Però clar, jo no vinc aquí a parlar de què significa jugar. Jo vinc aquí a parlar de què passaria en un món si no hi hagués tot això. Doncs aquest mateix historiador, amb aquesta gràfica, ens diu el que passaria si el món, les persones, ens comencem a desconnectar d'aquest nucli, que és el play, que és el joc, i comencem a tendir amb activitats, amb dinàmiques, amb situacions que ens porten a un extrem oposat de lo que significa jugar. La primera cosa que ens trobem és el que seria l'oposat a l'anticipació. Quan aquesta planificació, quan aquesta predisposició, quan aquestes ganes d'aquest futurible d'entrar al joc es tornen rígides, es tornen hipercontroladores, es tornen obsessives, les persones deixem d'entrar en aquesta conducta d'anticipació i d'il·lusió davant del joc per tornar-nos molt rígides i molt estructurades i molt controladores. I aquí el joc perd sentit. Moltes vegades haureu vist persones, inclús infants, que abans de començar a jugar ho han d'endreçar tot, han de tenir-ho tot controlat. I quan s'ha acabat l'estona de jugar, no han jugat. El que han fet és endreçar, acumular, controlar, sí? I tot això ens porta a tendències obsessives. Quan la sorpresa deixa de ser una sorpresa saludable, quan les informacions, el que ens passa fora del nostre control, comença a tenir una connotació de terror, entrem en un estat de xoc. Això pot passar, ja sigui, perquè a nivell social i a nivell d'entorn ens venen informacions que ens costen de processar i de digerir, o perquè el nostre sistema nerviós està sumament alterat i té una tolerància molt petiteta. Sí? Sigui el que sigui, quan deixem d'experimentar conductes de sorpresa i comencem a experimentar conductes de xoc, les persones comencem a aprendre que allò que surt del nostre control ja no és sorprenent, sinó que és terrorífic, és atemoridor. Per tant, entrem un altre cop més amb la necessitat de rigidesa i de control. Quan no ens posem límits al plaer, sí? Ho tornaré a dir, quan no ens posem límits al plaer, perquè ens hem de poder posar límits al plaer, sí? Caiem amb l'excés. Quan no som capaces de regular tot allò que ens agrada i ho repetim i ho repetim i ho repetim, acabem concloent amb conductes molt obsessives i molt addictives. Sí? Per tant, el plaer ja deixa de ser aquest motor saludable del joc perquè entrem en una compulsió en la qual no tenim ni temps de digerir tot el que ens està passant. L'aprenentatge, la comprensió, us en recordeu? Tot allò que ens possibilitava a través del joc i d'experiències ambiguals i de poder tenir interès per la vida que ens envolta ens potenciava capacitats com l'empatia, com l'escolta, com el respecte, com el diàleg. Quan com a societat entrem en conductes que generen indiferència i apatia, ens tornem ocioses i de sobte desconnectem de la capacitat de mirar els demés i de créixer a través de la diferència. Quan la força la perdem, quan deixem de tenir centrament, fermesa, direcció i atenció, caiem en un món de desatenció. I llavors què ens passa com a persones? Que som vulnerables, som manejables i ja no tenim un pensament crític i un criteri propi, sinó que seguim una mica la tendència de les masses. I finalment, quan la nostra vida no hi ha equilibri, no toquem de peus a terra.
no ens sabem connectades amb el límit, no sabem llegir l'experiència i entrem en pensaments molt dissociats, molt abstrets, moltes vegades megalòmans, molta projecció, molt més enllà del cos i del que diem com a principi de realitat, que és l'experiència del dia a dia. Sí? Per tant, sabent el que és el joc i sabent el que no és el joc, la pregunta que ens hem de fer és, i ara què? Com a societat, quins espais tenim per promoure conductes que ens connectin amb el joc? Com a persones, quin és el nostre dia a dia? A què ens assemblem més? Quina és més la nostra tendència? Sí? Sabem que el joc és aquesta força resultant de milers i milers d'anys d'evolució, per tant necessària per a les nostres vides per desenvolupar el potencial òptim que tenim com a persones. Sí? El joc ens connecta amb el viure, jo diria en majúscules, que és la capacitat d'estar segures i connectades amb el moment present. Si no tenim espais que potenciïn aquestes qualitats, segurament acabarem transformant-nos en persones o una societat molt més rígida, molt més controladora, molt més inflexible, molt més individualista, molt més indiferent, i això es diu supervivència, no es diu vivència. Sí? Jo espero que avui almenys sortiu d'aquí amb les ganes, totes i tots, de poder fer de les vostres vides i de poder generar espais molt més fèrtils per al canvi. Així que moltes gràcies.